de l'antologia poètica de Poemes al vent, 2016, Absenta, un poema d'Àngel Martí. L'absenta i jo compartim muts les nits, vells esperits que s'amaguen en la fosca, cercant paraules que fugen de mi a la llum d'un llumí i nicotina. No s'il·lumina aquell vers somiat que s'esmuny dissimulant entre ombres. Mil trampes fondes t'aferren al buit i no vol veure néixer l'escrit del no-res. Llepo el meu got amb el polze. Les 12, l'absenta i jo compartim llargues nits, sentim ferits que no viu el poema. Sento que la gola em crema, absent. Aixeco el cap al vent buscant la fresca i la mà se m'engresca a sobre el paper i sento el recer en aquesta copa. I l'absenta i jo som dos erudits com aquells vells amics ebris de vida.